Bé, jo entraré 3 o 4 detalls més. Com a organització, primer, dir que des del PSM estem satisfets per el procés de relleu que va començar fa un any enrere, un procés que havia de renovar el que eren les cases visitors del partit i que va ser un procés intern, com sabeu, quan afecta persones dels costors, i que nosaltres hem fet amb tota la tranquil·litat, si s'ha i les possibilitats que hem tingut. Durant tot aquest procés de relleu, en el PSM se l'ha posat en dubte, en els mitjans només han tret els obstacles en lloc de les oportunitats de relleu, i contínuament hi havia la crítica en aquest procés de relleu. Fins i tot la setmana abans de les eleccions encara hi havia mitjans que posaven en dubtes la validesa de relleus del PSM. Jo crec que la validesa de relleus del PSM ha quedat demostrada i per tant estem satisfets. I sabem, nosaltres som els que coneixem els partits, nosaltres som els que coneixem les bases, nosaltres som els que coneixem els votants i teníem clar que aquest procés de relleu era el procés de relleu que volia la gent propera al PSM, molt més enllà del que els mitjans transmetien en aquest moment. La segona qüestió que considerem interessant és avaluar, com a Deina Tuni, no se li ha de llevar cap mèrit a la victòria del Partit Popular, és cert, però també és cert que hem de fer un comentari que és més efectivista que real, és a dir, la representació o l'increment en vots del Partit Popular ha passat d'un 3 o un 6%, més o menys en funció de quins eren les eleccions, ha representat molt més en nombre de regidors, en nombre de consellers i en nombre de representants parlamentaris. És obvi, i per tant, això és la llei que tenim, tots ho coneixem, des del PSM, com molts col·lectius ara, hem reconegut i sempre hem dit que la llei electoral perjudica els partits petits, aquest ha estat un clar cas, i si no, l'exemple, si mireu les dades de Menorca, i és que 5.047 persones, més enllà del PSM, PSOE i PP, han estat vots opcions que no estan representades en el Consell, que és un 12% dels votants, no estic parlant de votants emesos, o que, per exemple, si afegeix el vot blanc i el vot nul, estem parlant que un 20% de les persones no estan representades en aquest Consell. Això no vol dir que el PSM hagi d'estar representant, no. Simplement es dedica a la representativitat que molta d'aquesta gent deia que la llei d'OM afavoreix els partits majoritaris ha estat un exemple clar d'aquesta resposta. El PP ha pujat 2.600 vots en el Consell i en canvi ha pujat 2 consellers. Per tant, el PSOE ha perdut 5.000 vots i ha baixat 2 consellers. Per tant, la representativitat s'ha venut. I jo, amb aquesta frase no vull dir que tothom hagi d'entrar, però sí que si es tragués el mínim del 100%, entraria qui toca. És a dir, a la passada elecció el PSM va agafar el quart regidor perquè Esquerra Unida o perquè el PMQ no van fer el 5%, però no li corresponia, en aquesta segurament no hi hagués hagut el 100%, en el cas de no també hauria entrat. Per tant, jo crec que un 20% dels electors no estan representats en el Consell, jo crec que ja és hora que ens ho farem mirar. Però hi ha un tema que encara és pitjor que aquest. En el Parlament Balear hi ha 70.000 vots la representació, que això és tot el cens, o 5.000 vots més del cens de Menorca ha quedat sense representació en el Parlament Balear. Tot el cens de Menorca ha quedat sense representació, que vol dir que és espectacular en el Parlament Balear. I són vots de candidatura, sense comptar els que van participar. Estic parlant de vots de candidatura. Per tant, que tota Menorca no estigui representada en el Parlament. Ens ho hem de fer mirar. Tot i això, i insisteix, sabem quines són les regles de joc, nosaltres contínuament hem fet propostes perquè es canviïn, però sabem quines són. Per tant, no és una queixa. Nosaltres jugàvem amb aquestes regles de joc. Però, com que aquest dia ningú n'ha fet menció, cal a vegades mirar soles en aquestes coses. La tercera cosa que volem valorar és que el PSM ha hagut de fer un esforç extraordinari, i n'estem molt contents, de comunicació amb les persones i possibles votants, donat que la representativitat que tenen els mitjans de comunicació és baixa, i donat que tots han apostat pel bipartidisme d'una manera escandalosa, i per tant el PSM ha hagut de fer un esforç en les eines tradicionals, les eines 2.0, que són dels partits capdavanters, per intentar fer arribar el nostre missatge. De fet, les enquestes, durant tot el darrer any, ens han donat que desapareixerien els consells del Parlament. Les enquestes, el dia abans de les eleccions, posaven en dubte que el PSM fos en el Consell i fos en el Parlament. Aquest missatge l'han llançat durant un any. I, curiosament, els dies de les eleccions, per 50 vots, no tenim 2 consells. Per 59 vots. Durant tot el darrer any i totes les darreres setmanes d'eleccions, el PSM havia de desaparèixer de les institucions del Consell i Parlament. Alguna ens donava un 0-1, però en els comentaris de dins deia que estic més a prop de perdre-lo que de tenir-lo. Curiosament, 2 consells. Per tant, nosaltres, després de veure tot això, que ja ho sabíem, és que seguirem apostant per les eines nostres, per les eines de comunicació 2.0 i per les eines de comunicació properes al ciutadà,
que són a través de les quals nosaltres podem fer arribar el nostre missatge sense interpretacions i opinions dels mitjans de comunicació que són interessades i altres. I per acabar, dir, com a digne únic, que el PSM ha de liderar aquest trencament del bipartidisme i de la pluralitat existent, però això també són dos reptes molt importants sobre el PSM i els hem d'assumir. En Túnez que tenim un repte que és el cap de llevant amb el tema del monoptimisme i hi ha dos reptes més. Hem de saber gestionar tot l'increment de que hem tingut, hem de saber què volen del PSM, hem de saber què esperen del PSM per poder-lo consolidar. No volem que ens passi, com altres partits ja he posat a la història, com va ser un moment de la companya Gau, Esquerra Republicana, que va fer uns increments alts i després no en sabrem ben bé gestionar que els paràmetres resultaven. Per tant, per nosaltres és un repte important, perquè hem augmentat 1.000 vots respecte a la posició PSM-Vers, però respecte a la vegada que ens vam presentar com a PSM, hem incrementat gairebé 1.500 vots, 9%. Per tant, és gent nova que ens ha votat i que hem de saber, d'alguna manera, què esperen de nosaltres. Això és un repte que per això és molt difícil i que serà una de les feines que farem. I el segon gran repte és intentar que tots aquests partits, col·lectius o entitats, o els qui sigui, que no han entrat en el Parlament o no han entrat al Consell, sempre i quan es puguin ser iniciatives que estiguin, que puguin abarcar el projecte del PSM més per menor i el monoptimisme, els hi hem de poder oferir la possibilitat d'arribar a la seva veu en el Parlament o d'arribar a la seva veu en el Consell. Nosaltres ens hem de posicionar com aquell partit que trenca el bipartidisme però més vol donar o vol tirar un cable a tota aquesta gent que dins un projecte que nosaltres tenim pugui o podem canalitzar les seves demandes, les seves opinions o les seves inquietuds.